Neix la Nova TV, la primera televisió online de les comarques de Girona. A partir d'ara, tota la informació de la teva població i de la resta de Girona la tindràs a només un clic de distància. Entra al nostre web www.lanovagirona.tv i viu l'experiència de la televisió a la carta, a l'hora que tu vulguis, des d'on tu vulguis i com tu vulguis. La Nova TV t'obre les portes a una nova era de la comunicació. Però no només estaràs informat, també et divertiràs amb la nostra programació. Busca parella amb nosaltres, participa a la mitja llimona, riu amb les aventures de la niña repelente. Uy, ¿tú estás bien, hija? ¿Yo? Sí, yo estoy bien. ¿Por qué no iba a estarlo? Desconnecta amb el programa d'humor No Cardis o Posa't Guapa a Acadèmia D. Però el més important de la nova televisió ets tu i volem donar-te l'oportunitat de tornar a creure en els teus somnis, descobrint noves cares i noves veus de la música més actual. De repente ya no estabas y mi alma llora triste y desconsolada. Volem que siguis el protagonista de la nostra programació, que la visquis, que la gaudeixis i que formis part de la Nova TV, la televisió online de la província de Girona.